valent del que he estat jo. Dibuixa els ulls, somriure, que ningú et podrà dir no. Cavalcaràs la vida com un cavall de cartró. Trepitja fort, rock, trepitja fort. Bé, doncs ens podries fer breument una valoració del que tu creus que significa aquest moviment de consultes que s'han fet o que estan en preparació arreu de Catalunya? Jo crec que significa un reflexe molt clar de la quantitat de gent que hi ha que té ganes, si més no, de dir la seva, no? Jo crec que encara molta de la gent que està darrere de totes aquestes plataformes encara jo crec que hi ha més carisma de cara a ser independentista que no pas a poder dir la teva, no? Jo crec que falta una mica encara explicar molt bé que l'important és poder dir el què, sinó més que el fet en si, no? Més que la resposta en si. I vosaltres, per la vostra feina, esteu contínuament en contacte amb gent, sobretot amb gent jove i tal. Aleshores, heu notat d'alguna manera o altra algun clima d'opinió, alguna actitud d'una manera, no sé, com a diferent arrel de les consultes? La gent té més ganes de dir que és catalana? Heu notat alguna cosa? Home, jo crec que hi ha un sentiment una mica de fars, no? Una mica de fars que ens apretin per totes bandes, de donar i no rebre. Aquesta és una mica d'impotència de no poder fer res, també, i comença a sortir una mica aquest clima, no? Que esperem que sempre sigui pacífic i sempre sigui de bon rotllo i explicant el què, no? Jo crec que sí que el que es nota és que hi ha molta més gent que té ganes de dir el què, no? I jo crec que tard o d'hora ho acabarem dient segur, que l'altra cosa és el que es vulgui. Molt bé. I des del teu punt de vista, creus que és positiu que cada vegada hi hagi més municipis que es vagin sumant a la iniciativa d'organitzar consultes? Absolutament, partint d'un punt de partida, que ja hauria de ser normal i poder votar directament el que volem. Jo crec que anar-ho fent així poquet a poquet és treball de formiguetes, no? Però s'ha de fer, però és superpositiu. Jo crec que segurament l'any vinent n'hi haurà molts més, no? Es va perdent la por i es va veient, però és que se'ls va molt el problema fora ja. I més enllà que siguin vinculants o no vinculants, quin valor creus que tenen? Home, d'entrada de coneixement del que hi ha, no? Passa que encara falta, jo crec, una mica de consciència d'anar-hi tothom a dir la seva. El fet que no siguin vinculants, jo crec que vulguis donar aquesta importància i fa que la gent no mogui tant el cul de la cadira per anar a votar, no? Jo crec que és important. Si fossin vinculants, evidentment votaríem molta més gent de la que estem votant, no? Jo crec simplement que és això. Però bueno, anar fent, no? Anar sumant. I com et pots imaginar, organitzar tot aquest sarau comporta molta feina de voluntaris, d'hores, de temps i d'esforços. Com encoratjaries tu a la gent d'aquí perquè col·laborin amb nosaltres, encara que només sigui el dia 17 estar en una mesa electoral? Jo li diria a la gent que si realment vols viure en un lloc que és com tu vols que sigui, casa teva, l'única manera és implicar-te i dir, doncs vine a dir-me què vols i saber què volem tots plegats i sortim de l'enigma ja d'una vegada, no? Una mica. El que passa que fins que no siguem tots els que diguem què volem, no sortirem mai d'aquí, perquè si només som un tant per cent petit els que votem sí o no, és igual el que sigui, no sortirem mai de dubtes, no? Jo crec que l'important és implicar-se i participar-hi com a mínim. O sigui, simplement el fet de decidir no t'està implicant en si vols que siguem independents o no, no? Hi ha molta gent que està a les plataformes que penso que inclús no volen ser, no? Però volen que es pugui votar. I això és, no sé, jo crec que és de cajón. I a la gent, els que han d'anar a votar, què els diries? Algun missatge així positiu que els puguis donar per incentivar que vagin a votar? Que no siguin hipòcrites i que no s'apuntin a una moda perquè sí, no? Que ho pensin sincerament. Jo crec que vivim molt influïts per una merda de política directament i això renten molts serveis, mengen molts caps i la gent va votar sota aquests efectes, molta de la gent, tot i que n'hi ha moltíssima que evidentment és prou intel·ligent com a saber, no? Molt bé, doncs ja estem.